Hem arribat on jo volia arribar. Qui em discuteixi això, enemics de per vida. Mira, Storytime. Es van fer oficials les nominacions dels Emmy als Oscars de les sèries. Anem a repassar més o menys com està la cosa. La millor sèrie de comèdia amb Abbott Elementary, no sé si l'ha vist algú, jo no l'he vist. Barry és una sèrie que ho està patant molt, crec que ja s'ha acabat ara, fa ben poquet, a HBO Max. La vaig començar, vaig mirar un parell o tres de capítols, em va semblar superinteressant, però és d'aquelles coses que dius, oh, és que no tinc temps, però la tinc allà perquè em va agradar bastant i el parell o tres de capítols crec que plantejava alguna cosa bastant interessant. Jury Duty, ni punyetera idea, és la primera vegada que sento parlar d'això. Only Murders in the Building, sèrie de Disney Plus, que la veritat és que ha tingut molt d'èxit i bé, jo crec que és una de les candidates a poder-se emportar aquest Emmy. Ted Lasso, que per mi és la guanyadora, o sigui, sí que és veritat que aquesta tercera i última temporada, que es va acabar fa mes i mig o dos, no ha estat la millor. Crec que ha sigut la temporada més irregular. Per mi la millor temporada és la segona. I aquí una mica de polèmica, perquè The Bear, que per mi va ser la sèrie que més em va agradar l'any passat, si no top 2, top 3, per mi és un drama. I està nominada a totes les categories que està nominada The Bear, ja sigui com a sèrie mateixa o els actors i actrius, estan nominats com a comèdia. I és algo que no m'explico. Sí que és veritat que algú m'ha comentat, ostres, però no són les mateixes sèries i les mateixes productores les que es presenten a X categoria? Ja, però tot i així, en quin moment et presentes a comèdia quan crec que competir en drama és molt complicat? Ja ho veureu després, les que estan nominades a millor drama o els actors i les actrius que estan nominats a millor drama. Va cara a la palla, però bueno, igual hem pensat que amb comèdia i presentant la sèrie com a comèdia tindria més opcions de guanyar Emmys, però tot i així és que no m'encaixa per enlloc. Nostalgia Pop diu comèdia agradolça, a mi em cola. Sí, és que de fet sí que la podríem catalogar com una dramèdia, però és que per mi la part de drama és tan bona que no és que eclipsi la part de comèdia, però la part de comèdia és simplement, doncs això, com una mena de recurs, com una mena de treure-li una miqueta de serietat en certs moments, perquè és que si no ens fotríem a bramar a cada segon d'aquesta meravellosa The Bear. The Marvelous Mrs. Maisel, que va acabar amb la seva quarta temporada, una sèrie molt xula, també, la veritat, una sèrie molt xula. I Wednesday, una altra sèrie que també dius, hòstia, no la veig tant com a comèdia. La família Addams sí que és comèdia, però en aquest cas Wednesday jo crec que ens presentava una cosa una mica més detectivesca, juvenil, aventuresca. Millor actor principal de comèdia. Ojo, perquè aquí també la palla va cara. Bill Hader a Barry, Jason Segel per Shrinking, joder, que petit que surt aquí. Teràpia sin filtro, això, la d'en Jason Segel. També tenim en Martí Curt, en Martin Short, Only Murders in the Building. El meu guanyador, la meva aposta, Jason Sudeikis, Ted Lasso. Jo estic enamoradíssim d'aquesta sèrie, ja ho sabeu, us n'he parlat moltíssim i em va fer molta pena que s'acabés, però també crec que tampoc s'hagués pogut estirar molt més. He sentit rumors de que es vol fer alguna mena de spin-off, evidentment sense Jason Sudeikis, sense Ted Lasso, perquè ell també ja estava en plan, vale, ok, fins aquí, amb el Nate d'entrenador, per exemple, o alguna cosa així. I Jeremy Allen White, que per mi fa un paperàs increïble a The Bear, però repetim que no m'encaixa gaire que estigui nominat com a comèdia. Més cosetes. Ara toca millor actriu de comèdia. A Christina Applegate per Dead to Me. Dead to Me? Hosti, no sé ni què és. No sé com es hauria de traduir aquí. Doncs, primera notícia. Rachel Brosnahan per The Marvelous Mrs. Maisel amb aquesta quarta temporada i última. Evidentment, nominació merescudíssima. Quinta Brunson per Abbott Elementary. Aquí no ha tingut tant d'èxit com als Estats Units. Moltes de les nominacions que veurem, a vegades igual no ens sona la sèrie o el que sigui, però perquè potser no ha traspassat tant les fronteres com ho poden fer d'altres. La Natasha Lyonne, Poker Face. Jo aquesta de Poker Face no l'he vist. I Jenna Ortega per la seva feina a Dimecres, que com dèiem no té molt de sentit, per menys per mi, que estigui nominat a comèdia. Jo, pel que he pogut veure, pel que veig per aquí, de totes aquestes nominacions, per mi, la meva guanyadora, Rachel Brosnahan. Següent categoria. Actor secundari de comèdia. Ojo que aquí ja tenim dos actors de Ted Lasso que a mi ja m'està tirant per votar per aquí. Anthony Carrigan, de Barry. Crec que no l'he arribat a veure, aquest personatge, en el parell o 3 de capítols que he vist. Phil Dunster. O sigui, a veure, aquest personatge és increïble. Crec que, a més, la seva evolució durant tota la sèrie a Ted Lasso és molt guai. És un tio que em fa molta gràcia, però és que Brett Goldstein
també la seva evolució està molt guai, però és com una mica triar el pare i la mare entre aquest parell, perquè a més fan una dupla guapíssima. O sigui, és que jo els hi donaria el premi compartit, sobretot en aquesta tercera temporada fan una dupla guapíssima, i em costarà molt triar. Seguim amb en James Marsden per Jury Duty. Doncs ni idea. Jo crec que aquesta no deu ni haver arribat aquí, perquè també aquesta plataforma ni la més remota idea. Seguim. Ebon Moss-Bachrach, no sé pronunciar això, per The Bear. Crec que fa un paper molt xulo, però no veig com una cosa de comèdia, tot i que molt probablement és un dels personatges més còmics. Tyler James Williams. Aquest xaval és el de Todo el mundo odia a Chris. No sé si l'havíeu vist mai, aquesta sèrie. I per últim tenim a Henry Winkle, a Barry, que aquest personatge sí que el vaig arribar a veure, a Barry, amb els 2-3 primers episodis que vaig veure, i bueno, la meva aposta és que Phil Dunster i Brett Goldstein facin una fusió, es converteixin en Gogeta i recollin el premi els dos, perquè crec que han format una dupla increïble, sobretot en aquesta tercera i última temporada de Ted Lasso. Supporting Actress in a Comedy Series, és a dir, actriu secundària. Alex Bronstein, la compi de la Mrs. Maisel, també un personatge molt divertit i molt guai, també fan una dupla molt xula. Ayo Edebri, per mi, un dels millors personatges de The Bear. No em vull fer més pesat, però és que clar, no ho veig com a comèdia, i menys ella perquè crec que és un personatge que té moltes més coses que comèdia. També de Abbott Elementary, Janelle James, que ni idea, no l'he vist. Shirley Ralph, Juno Temple, de Ted Lasso. Crec que aquesta tercera temporada no és la temporada que més brilla. Crec que ella va brillar molt més a la segona temporada. Hannah Waddingham... Hòstia, això dels noms costarà avui, Crec que també és un personatge que va brillar molt més a l'anterior temporada. I per últim, a Shrinking, que és aquesta que dèiem de Teràpia sin filtro, d'Apple TV+, Jessica Williams. Següent categoria. Bueno, jo ja veig un logo aquí. Jo ja veig un logo aquí que m'està agradant. Aquí van les coses importants. Gent, atencioníssima. Millor sèrie dramàtica. Andor. És de les millors cosetes que han sortit de la factoria Star Wars. Saltarem Better Call Saul, me'l deixaré pel final. House of the Dragon. També nominada a millor drama. La que té les totíssimes paperetes, que és Succession. The Crown, una sèrie que evidentment doncs, està super ben feta, super ben ambientada, super ben bla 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 bla, però que sorry, no veig perquè és que no suporto les coses de reis i de merdes d'aquestes, perdó, és que no ho suporto, no puc amb això. The Last of Us, que probablement si no estigués Succession també tindria moltíssimes papeletes. The White Lotus, que a mi em va sorprendre molt gratament i que us la recomano moltíssim, a HBO Max, una gran sèrie, on també hi ha bastanta comèdia, potser més que The Bear. I Yellow Jackets, una sèrie que crec que aquí es pot trobar a Movistar Plus i que tinc super pendent, crec que hi ha un parell de temporades perquè només n'he sentit a dir meravelles. Better Call Saul, ja sabeu que per mi Better Call Saul, hi haurà molta gent que dirà, hòstia, però Better Call Saul no es va acabar l'any passat. Sí, però, com que la sisena i última temporada es va dividir en dos parts, la segona part de la sisena temporada va quedar fora de les nominacions dels Emmys de l'any passat i per justícia poètica havien de tenir també nominacions aquest any. Better Call Saul no passa com en Breaking Bad, que sí que va guanyar bastants Emmys, i és que no ha guanyat ni un sol Emmy mai a cap categoria. Jo no sé qui porta tot això, però me l'hauré de carregar. Però bueno, a mi el cor en aquesta categoria em diu Better Call Saul, però el cap em diu Succession. Millor actor en sèrie dramàtica. Jeff Bridges per The Old Man. Ostres, aquesta de The Old Man està a Disney Plus. N'he sentit a parlar molt bé i mira, està en una categoria super codiciada a l'actor principal, o sigui que significarà alguna cosa. També tenim a Brian Cox per Succession, el Kieran Culkin per Succession, que he sentit que aquesta última temporada es marca un temporadón increïble. Bob Odenkirk per Better Call Saul, ja ho sabeu, per justícia poètica, i jo crec que com a sèrie Better Call Saul té poc a pelar aquest any, però en alguna categoria com aquesta igual estic somiant massa truites ara mateix, però Bob Odenkirk podria tenir alguna opció. Jo crec que seria molt just, però ja sabeu que potser soc poc imparcial en aquest cas. Pedro Pascal per The Last of Us. Pedro Pascal, que si els vots fossin per Twitter, ja està, guanya Pedro Pascal. O sigui, la gent estima a Pedro Pascal una bogeria. I per últim, Jeremy Strong també per Succession. Actriu principal en sèrie dramàtica. Malene Linsky per Yellow Jacket. Després també tenim a Elizabeth Moss per The Handmaid's Tale, que encara està viva aquesta sèrie.
O sigui, no em sembla una mala sèrie, però sí que, el que dèiem abans, no? S'ha de saber també quan parar. Bella Ramsey per The Last of Us. No sé si la seva joventut farà que no tingui tantes possibilitats, però crec que fa un paper increïble a The Last of Us. Kerry Russell per The Diplomat. Ni idea. I Sarah Snook per Succession, que si va sumant 2 més 2 és la que té més papers. Succession sembla ser que ha fet una molt bona temporada, així que jo crec que el podria guanyar. Actor secundari en sèrie dramàtica. Murray Abraham per The White Lotus. Aquest personatge és boníssim, però és que el que dèiem, per exemple, abans també amb el Víctor, The White Lotus és més una comèdia que una altra cosa, però bueno. Canviaríem potser The White Lotus, que s'hagués presentat per comèdia, i The Bear, que s'hagués presentat com a drama. Però bueno. Nicholas Brown per Succession. Michael Imperioli, que molts el coneixereu per El Soprano, també està nominat per The White Lotus. Theo James per The White Lotus. Què vols que et digui? Tampoc és un gran paperot, no?, el que fa aquest actor. Però bueno, no sé. Ells sabran a qui nominen i a qui deixen de nominar. Matthew McFadden. Hòstia, quin cognom més guapo, no? Em recorda no sé, algun cognom d'aquests que s'inventen del Simpson, rotllo Max Power. Alan Rook per Succession també, Will Sher per The White Lotus i Alexander Skarsgård per Succession. Aquí s'ho reparteixen entre White Lotus i Succession, o sigui, i punto. No hi ha més sèries. Anem! Per mi, la categoria... Mira, com si la gala només fos aquesta categoria. Actriu secundària en sèrie dramàtica. Jennifer Coolidge per The White Lotus. Elizabeth Debicki per The Crown. No he vist The Crown, no m'atrau absolutament gens. Megan Fay per The White Lotus. Bueno, han d'omplir categoria. No és que faci un mal paper, però què vols que et digui? Sabrina Impacciatore, el mateix. O sigui, el personatge està guai i tal, però és que clar, estem competint amb Jennifer Coolidge o Aubrey Plaza, que crec que també s'ho mereixen una miqueta més. Saltarem la que és la guanyadora per mi perquè me la deixaré pel final. J. Smith Cameron per Succession i Simona Tabasco per The White Lotus, que és la Rosen o Rosetta o Rose, o no sé com es diu. Hem arribat on jo volia arribar. Rhea Seehorn, la ànima de Better Call Saul, el millor personatge de l'univers Breaking Bad. Qui em discuteixi això, enemics, de per vida. Aquesta dona es mereix aquest premi més que ningú. L'evolució del seu personatge no s'entén sense ella. Té l'arc de personatge més papino, després de, evidentment, Walter White, que hi ha en tot l'univers Breaking Bad, que és la millor sèrie de la història. Si us plau, si les persones que voten i tenen veu en això m'estan veient, que jo sé que sí, li heu de donar. Li heu de donar, se'l mereix ja només per l'escena, qui hagi vist la sèrie sabrà de què parlo, de l'autobús, on es fica a plorar. Si no és l'últim episodi, és el penúltim de la sèrie. Jo aquella escena, o sigui... Mira, story time. Aquell episodi el vaig veure que estava de vacances a Menorca. Fins a la 1 de la matinada no es podia veure. Què passa? Jo estava de vacances, evidentment, de tot el dia a la platgeta, després a la nit, soparet, pum, copeo, discoteca... Bueno, es va arribar a casa com es va arribar, no podia esperar més. No podia esperar més i em vaig ficar aquell capítol amb el mòbil, amb la taja, estirat al llit, amb un ventilador, enfocant-me a saco, els meus col·legues dormint i roncant com animals, i jo allà, amb els auriculars, mirant el capítol i veient aquesta escena, que si heu vist la sèrie és que et trenca el cor, o sigui, et trenca el cor, i em veus a mi allà, doncs, amb mitja taja, mig encara, amb tot el subidon i tal, i en el llit estirat allà, plorant, o sigui, literalment plorant amb aquella escena. O sigui, crec que me'n recordaré tota la vida perquè era una situació hilarant. I només per aquella escena s'ha d'emportar aquest guardó. Rhea Seehorn és increïble. Quina actriu. Quina actriu. Espero veure-la amb moltíssimes coses d'ara endavant perquè és que ens pot donar moltíssimes alegries aquesta dona. I si teniu ganes de que mirem més categories abans de que siguin els premis ens hi podem posar. L'únic que heu de fer és deixa't un bon dit polze i comenta-ho, deixeu aquí a comentaris que vols que seguim mirant categories i tal.